ple barri de Sant Gervasi, al número 5 del carrer Berlinès, molt a prop de la Ronda General Mitre, podem observar la façana d'un edifici, que és una rèplica de l'Alhambra, i ens transporta a Andalusia, i ens endinsem en ell. Estarem directament a l'interior de l'Alhambra de Granada. Malgrat pugui semblar mentida, existeix a Barcelona. L'edifici, de dimensions modestes, comparades amb la Granadina, està clarament inspirada en aquesta joia de l'arquitectura àrab andalusa. L'exterior presenta elements típics de l'art neoàrab, com el disseny islàmic dels arcs, els capitells decorats amb impossibles formes geomètriques i unes vidrieres que tenyeixen de color l'interior del vestíbul. El més impressionant es troba a l'interior. El dia es presenta plujós, però la visita promet ser interessant. Doncs, a més de ser un edifici molt particular i d'unes característiques poc normals aquí a la ciutat de Barcelona, molt lluny de la influència andalusí, també hi ha una certa llegenda interessant, que ens pot ser captivadora. Quan travessem el portal, passem per sota un ampli arc neoàrab, que suporta una balconada amb una vidriera coronada amb tres òculs de vidres de colors. Al sostre, damunt la vertical de l'escalinata, hi ha una superba làmpara de ferro forjat, amb tulipes de vidre blanc, que ens dona la benvinguda. Les parets del vestíbul estan totalment decorades sobre un llenç de guix, amb uns luxosos gravats neoàrabs. Un cop al vestíbul, una impressionant escalinata amb dues peanyes cilíndriques amb sengles esferes ens inviten a pujar a l'entresol, on ens trobem al mig del pati dels lleons de l'Alhambra de Granada, una rèplica quasi perfecta. El nostre benvolgut amic i guia Antonio, a punt d'immortalitzar la nostra visita en aquest fantàstic edifici de l'Alhambra. El grup del casal mossèn Clapés, abans de la seva entrada al pati dels lleons. Quan travessem el portal i pugem l'escala, ens trobem al mig del pati dels lleons de l'Alhambra de Granada. Una rèplica quasi perfecta, com ja hem dit. Però coneguem la seva història, o més aviat llegenda, ja que ningú ha pogut constatar la seva veracitat. L'origen d'aquest insòlit edifici es troba en una història d'amor. Ens hem de remuntar a finals del segle XIX. A Barcelona s'acabaven d'enderrocar les muralles i la ciutat s'expandia. Les grans fortunes i la burgesia catalana es feien grans mansions als afores de la ciutat, el que avui dia és el barri de Sarrià-Sant Gervasi. L'any 1875 es va construir l'edifici Alhambra en els terrenys propietat de Josep Castelló Galbany. Actualment, el mercat del carrer Santaló encara porta el seu nom, Mercat de Galbany.
Segons la història, l'edifici Alhambra de Barcelona fou construït pel doctor alemany Otto Steiberger com a regal a la seva esposa d'origen andalús. El doctor i la seva esposa, anomenada Rosario Pequeño, s'instal·laren a Barcelona a principis del segle XX, provinents de Berlín. La nostàlgia de Rosario per la seva terra natal, Andalusia, és la que hauria impulsat el doctor a regalar-li una casa que li recordara els seus orígens. En tal propòsit, adquirí uns terrenys al voltant del municipi de Sant Gervasi, llavors un poble independent de la ciutat de Barcelona. En aquests terrenys va manar edificar per la seva dona una rèplica de l'edifici andalusí. De fet, aquesta casa fou la primera construcció que es va edificar en el que més tard seria conegut com barri de Sant Gervasi. L'obra de l'edifici Alhambra va ser feta pel mestre d'obres Domènec Balet i molts dels materials emprats en la seva construcció venien directament del Marroc. A l'interior de l'edifici, el doctor berlinès instal·là el seu consultori mèdic. Es va tractar d'un consultori d'electroteràpia que prometia curar qualsevol malaltia, recobrar el vigor físic i intel·lectual i fins i tot fer desaparèixer les arrugues. Malgrat que aquest consultori ens pugui semblar insòlid quan l'analitzem des del segle XXI, més sorprenent és l'edifici on es trobava. A l'actualitat, l'edifici Alhambra acull diverses vivendes i segueix estant envoltat per un jardí preciós. Barcelona sempre ens sorprèn. Sempre trobem tresors amagats, com aquesta petita Alhambra, que només li falten els jardins del Generalife.